La bona nit a la gent que ens visita avui i la que ens està veient i ens escoltarà pels mitjans de comunicació. Comencem el ple número 12 de 2019. Comencem l'ordre del dia amb les dacions de compte de diferents assumptes municipals. 1. Dació de compte de resolució de l'alcaldia de data 20 de setembre de 2019 relativa a la revocació de la delegació de representació de l'Ajuntament en el Fons Valencià per la Solidaritat efectuada per resolució de l'alcaldia de data 8 de juliol de 2019 i nova delegació. Punt 2. Dació de compte de resolució de l'alcaldia de data 20 de setembre de 2019 relativa a la delegació de la presidència efectiva de la Comissió Informativa de Coordinació Administrativa, Serveis de Benestar Social i Govern Obert, de la Comissió Informativa d'Economia i Especial de Comptes i de la Comissió Informativa de Societat, Cultura, Urbanisme i Medi Ambient. 1.3. Dació de compte de resolució de 20 de setembre de 2019 de l'Alcaldia Presidència sobre modificació de la resolució de 8 de juliol de 2019 de delegacions de l'alcalde en diferents regidors de l'Ajuntament de Canals. I 1.4. Dació de compte d'estat d'execució del pressupost, despeses i ingressos corrents i estat de tresoreria amb la seva corresponent acta d'arqueig, corresponents al primer semestre de l'any 2019. A banda dels punts que estan especificats en l'ordre del dia, n'hi ha un altre també, que és la resolució de l'alcaldia de data 16 de juliol de 2019 sobre nomenament de personal eventual. I també es donar compte de l'acceptació de les delegacions per part dels càrrecs de la corporació que podran exercir-se per règim de dedicació exclusiva i parcial. I consten les acceptacions de les persones designades. Passem al punt 2, que és l'aprovació, si escau, dels esborranys d'actes corresponents a les següents sessions de l'Ajuntament del ple. Minuta 11 de 15 de juliol de 2019. Teniu alguna cosa a dir, alguna rectificació? Passem a la votació. Vots a favor? Passem al punt 3. Assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Municipal de Coordinació Administrativa, Benestar Social i Govern Obert. 3.1. Proposta d'acord de l'Alcaldia Presidència sobre autorització de compatibilitat de don Vicent Aparicio Guadas. En aquest cas, la part dispositiva de l'acord és autoritzar a don Vicent Aparicio Guadas la compatibilitat per exercici d'un segon lloc en el sector públic com a professor associat en la Universitat de València sense modificació de la jornada de treball i horari dels dos llocs i amb subjecció a l'estricte compliment d'ambdós d'acord amb les condicions que se determinen de compliment d'horari, etc. És un acord que se repeteix. A més, també ho van tractar a la comissió informativa. Passem a la votació. Vots a favor? La proposta 3.2 és una proposta d'acord de l'Alcaldia Presidència sobre autorització de compatibilitat de don Alberto Jiménez Gómez. Este és paregut. Este és autoritzar a don Alberto Jiménez Gómez la compatibilitat per a l'exercici d'una activitat laboral privada com a entrenador en el Club Valor-Ama Canals sense modificació de jornada de treball i horari del lloc de treball que ocupa l'Ajuntament, d'acord amb les condicions que estan determinades. També ha sigut dictaminat favorablement per la comissió. Sí. Passem a la votació. Vots a favor? El 3.3 és la moció sobre un codi de conducta política en relació amb el transfuguisme en l'Ajuntament de Canals, segons escrit amb registre d'entrada municipal 20-19-00-3372 de 8 de juliol de 2019. Antoni. Bona nit, alcaldessa, bona nit a totes i tots. Bé, com ja ha dit l'alcaldessa, es va
es va portar a terme a la comissió i, per tant, pense que no cal llegir de forma íntegra aquesta moció. Tots els grups la coneixen, són coneixedors del seu contingut i crec que no és necessari tornar a llegir, però sí explicar als veïns i veïnes que estan així presents i que ens escolten des de casa el per què pensem que és necessària aquesta moció. El Partit Socialista es veu obligat a presentar aquesta moció per tal de tornar la dignitat a l'Ajuntament de Canals. Que vostès, Compromís, Canals en Moviment i els regidors expulsats de Ciutadans van tirar per terra el dia 15 de juny amb un pacte antinatural. Amb un exemple de llibre de transfugisme polític. Vostès van fer un tamallazo de llibre. I vostè, senyora alcaldessa, va fer el mateix que Esperanza Aguirre a Madrid. El concepte de transfugisme polític no el defineix ni aquest portaveu ni aquest grup municipal. És un concepte ja antic, a l'any 2000, i és claríssim. Es dona transfugisme quan uns regidors canvien el sentit del seu vot en contra del que va acordar el seu partit, per tal de fer, en aquest cas, a una persona alcaldessa de Canals. I culpables del transfugisme són dos, els que canvien el sentit del seu vot i els que s'aprofiten d'aquest vot. El passat 15 de juny de 2019 alguns es van sorprendre, nosaltres no. Ja feia dies que Compromís havia adquirit la voluntat dels dos regidors de Ciutadans. Però aquest pacte es va mantindre en secret, perquè se sabia que era contrari al que el Partit Ciutadans va acordar. Era tan contrari que tots dos regidors van ser expulsats del seu partit, convertint-se en regidors no escrits, no independents, com ara es vol vendre. A sols falta ja que acaben sent independentistes. Es va mantindre en secret, perquè el transfugisme també està condenat per Compromís, que el seu codi ètic clarament diu que no facilitaran ni governaran amb trànsfugues. Però es veu que això queda a soles al paper o a les samarretes que se fiquen. Per poder i per la cadira el que faça falta. Aquesta moció té com a objectiu tornar la dignitat a l'Ajuntament de Canals, per a que Canals no sigui coneguda com el govern dels trànsfugues, un govern que no agrada ni a una gran part del seu partit, a Compromís, perquè la gent té que saber que aquest fet tan greu es va tractar al pacte del Botànic. Però ens consta, me consta, que va ser la imposició del síndic de Compromís, Fran Ferri, el que va santificar aquest pacte i, per tant, Fran Ferri queda vinculat al futur d'aquest pacte. El transfugisme ataca l'essència de la democràcia. Per favor, demane silenci, que està parlant Toni. El transfugisme ataca l'essència de la democràcia, que és la confiança dels electors. Per això és tan greu, per això causa vergonya i per això aquest pacte es va fer en secret. I aquest pacte serà el pacte dels sants, però no serà el pacte dels sants innocents. Si l'equip de govern no dona suport a aquesta moció, mai més Compromís, Canals en Moviment podran parlar d'ètica política, de defensa de la democràcia. De veritat pensen que algun votant de Compromís o Canals en Moviment s'imaginava que per ocupar el poder era factible pactar amb Ciutadans? Han demostrat que per a vostès tot val. Per tal d'ocupar el poder, han perdut la legitimitat democràtica. Miren, trànsfugues hi ha en tots els partits, però saben una cosa, al PSOE s'expulsen, com va passar fa no res a les passades eleccions a l'alcalde de Sueca, perquè va pactar amb el PP, va trencar l'ordre del seu partit. Compromís, quan l'ara diputat Baldoví volia ser alcalde de Sueca, sí que va pactar amb el PP i no només va ser expulsat, sinó que el van premiar en ser diputat. És evident que no tots els partits actuen de la mateixa forma. Els partits polítics, ja l'any 2000, van fer el pacte antitransfugisme a nivell local. I d'aquest pacte va eixir la reforma de l'article 73.3 de la llei de bases del règim local, que clarament vostès han impugnat. Els partits polítics van acordar que no cap benefici polític ni econòmic podien tindre regidors transfuguers. És a dir, com de forma constant i permanent ha dit el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, els regidors transfuguers no poden estar ni a la Junta de Govern ni tindre delegacions d'alcaldia. Per això, aquest partit ha interposat un recurs de reposició i per això, si no aproven ni donen suport a aquesta moció, ens obligarà a interposar el recurs contenciós administratiu.
Facin cas, per favor, als informes de la Secretaria d'aquest Ajuntament que s'advertís que a la Comunitat Valenciana els tribunals condemnen el que vostès han fet. Evitem que el nom de canals s'embrute més. Espere que a les rèpliques no torni a escoltar la fal·làcia de que el pacte s'ha fet perquè es vol treballar pel poble. Vostès ja han enganyat el poble, per favor, no ens tracte de tontos. Tots i totes els regidors que jo he vist i he conegut a aquest Ajuntament sempre han volgut treballar pel poble. No conec a cap que no hagi volgut això. I si és l'argument, perfectament, si me permeten la ironia, podríem veure un pacte entre Canals en Moviment i Vox. Total, tots volen treballar pel poble. I acabe de forma positiva. I vull que m'escolte, senyora alcaldessa, vull que m'escolte, senyor Tornero. Vostès poden tornar la dignitat a aquest Ajuntament. Trenquen vostès amb el tamallazo, cesen els regidors transfuguets de la Junta de Govern i de les delegacions i privilegis que tenen, i el Partit Socialista, mantinguent-se en l'oposició, mantinguent-se en la mateixa situació que té ara, serà i actuarà en responsabilitat. Algú vol parlar? Toni Pérez. Jo seré breu i, com bé ha dit Antonio, per ètica política, per transparència política i perquè creguem que en política tot no val, el nostre grup votarà favorablement aquesta moció. Gràcies. El company Toni Orea ha dit moltes coses i jo vaig a ser breu, molt breu. En cap moment a mi compromís ens poso pals a les rodes a l'hora de formar govern amb Ciudadanos, per això jo no estic expulsada, això vull que quede clar. I després jo vaig a centrar-me en la moció que vostès demanen, dues coses, i no són els informes que el secretari va fer de manera minuciosa, i aquests informes ja s'han emès en caràcter previ de la decisió definitiva que nosaltres vam prendre. I després també els acords ja estan presos, el plenari és un òrgan normatiu i no és de decisió política, i per tant nosaltres l'acord ja el tenim, entenem que l'acord ja està pres i nosaltres votarem en contra. Algú vol comentar alguna cosa més? Doncs passem a votació. Vots a favor? En contra? Vots a favor, PP i PSOE, i vots en contra, Cèlia Boronat, Xavi Pérez, Canals en Moviment i Compromís. Passem al punt 3.4, que és la proposta que presenta la regidora de Benestar. Perdoneu. 3.4, la proposta que presenta la regidora de Benestar Social en relació a l'adhesió de l'Ajuntament de Canals al conveni de col·laboració subscrit entre l'Ajuntament de Xàtiva i diversos municipis en base al contracte formalitzat amb la Fundació FESORT per a promoure la mediació i interpretació en la llengua de signes per a l'atenció a persones amb discapacitat auditiva i sordocega. Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat. Passem al punt 4, que són els assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Municipal de Societat, Cultura, d'Urbanisme i Medi Ambient. La proposta 4.1 és la que fa referència al regidor de Cultura amb relació a l'aprovació de l'adjudicació de subvencions a associacions culturals locals de l'any 2019. Passem a votació. Sí, li dono pas al secretari, que vol fer uns apunts. Sí, el que es fa és que es qualifica favorablement la documentació administrativa de totes les sol·licituds y, en consecuencia, declarar su admisión y aprobar la adjudicación de subvenciones a asociaciones culturales locales según el siguiente tenor. Associació Fotogràfica Canalina d'Aficionats, 1.300 euros.
Asociación Cultural Pebrella, 1.000 euros. Asociación Cultural Amas de Casa Canals, 1.300 euros. AC Sant Jaume, 500 euros. Cor Calixtí, 800 euros. Associació Xirimiters i Tabaleters de Canals, 500 euros. Grup de Danses Canyamars, 1.000 euros. Associació Cultural de Sevillanes de Canals, 1.000 euros. Associació Cultural Apart, 1.300 euros. I Associació Intercomparses, 1.000 euros. Voleu incidir en algun... Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat. Ara anem a passar a les propostes que fan referència al programa Edificant. Estan en 5 punts separats, els votarem de manera ordenada. El 4.2 és la proposta de l'Alcaldia i Presidència en relació amb la proposta de resolució del conseller d'Educació, Recerca, Cultura i Esports de delegació de competències en matèria d'infraestructures educatives a l'Ajuntament de Canals per l'actuació consistent en il·luminació, habilitació, menjador del centre CEIP Papa Calixto III. Passem a votació. Sí, parlarà el company Vicent. Bona nit a totes i tots. Sí, explicar breument les 4 propostes que venen ara, les explique en... Està fort això avui, Les explique les 4 juntes i després ja, si vos pareix, passem a votar-les una per una. Com sabeu, és acceptar la delegació dins del projecte Edificant. El projecte Edificant, la Conselleria va donar unes ajudes per a 4 dels nostres centres escolars, el Papa Calixto III en la il·luminació, l'habilitació del menjador del centre, en el Vicent Rius el gimnàs, la fusteria exterior, la cornisa d'accés a l'edifici, arreglar unes filtracions i el menjador, en el Cibera Font l'il·luminació també, la rehabilitació de la pista, cobrir l'accés i l'aïllament tèrmic del centre, i en el José Mollà l'ascensor, ampliació d'infantil, fusteria, instal·lació elèctrica del centre. El que fem en aquestes propostes és acceptar aquesta delegació que la Conselleria fa en l'Ajuntament. Una volta fet això, el procés continuarà fins que ens arribi l'ajuda definitiva. Voleu comentar alguna cosa? Doncs anem a passar ara a l'aprovació dels punts. El 4.2, que és la que fa referència al Col·legi Públic Papa Calixto III, vots a favor? Unanimitat. El 4.3 és el que fa referència al gimnàs, fusteria exterior, cornisa, accés a edifici, filtracions, menjador, canvi d'ús del centre, CEIP, Vicent, Rius, Guillemes. Vots a favor? Unanimitat. El punt 4.4 és el que fa referència a l'actuació consistent en il·luminació, rehabilitació pista, cobrir accés, aïllament tèrmic del centre i Cibera Font. Vots a favor? Unanimitat. I l'últim és el que fa referència a l'actuació consistent en ascensor, ampliació infantil, fusteria, instal·lació elèctrica del centre, CEIP José Mollà. Vots a favor? Unanimitat. Passem al punt 5è, que és el que fa referència a assumptes dictaminats per la Comissió Informativa Municipal d'Economia i Especial de Comptes. El punt 5.1 és el que fa referència a la proposta de 2 de juliol de 2019 de l'Alcaldia i Presidència d'inici d'expedient de desafectació del servei públic de vehicle municipal. En este caso, la parte dispositiva del acuerdo es iniciar el procedimiento de desafectación del servicio público del vehículo de titularidad municipal que se señala, furgoneta Renault Master, matrícula, en fin. Proceder a la publicación en el Boletín Oficial de la Provincia del acuerdo de desafectación, concediendo el periodo de 1 mes para la presentación de posibles alegaciones y el tercero, transcurrido el citado plazo y analizadas las alegaciones que se hubiesen formulado, elevar al Pleno para su aprobación, si procede, la desafectación del servicio público del citado vehículo previo los informes que resulten procedentes. Passem a votació. Vots a favor? Unanimitat. El punt 6è són els assumptes d'urgència, que no hi ha. Passem a la part de control dels òrgans de govern. El punt 7
és la dació de compte de les resolucions de l'alcaldia preses des de la darrera sessió plenària ordinària, d'acord amb el que disposa l'article 42 del ROF. Que s'ha posat a disposició des de l'últim ple fins a la convocatòria d'este. Val. El punt 8è és la dació de compte dels acords adoptats per la Junta de Govern local per delegació del ple mitjançant acord de data 14 de juliol del 2015, d'acord al que disposa l'article 115 del ROF. Fins al moment de la convocatòria del pleno no s'havia celebrat cap Junta de Govern. La primera ha sigut avui, però després de la convocatòria del pleno. Val, i si no teniu cap inconvenient, com el punt 9 és la part després i preguntes, si voleu fem un recés de 5 minutets. Val? Vinga.